Explicaré breument de què es tracta la nostra presència avui aquí a Mataró, que algú podrà pensar que és una certa coincidència per temes d'elevat interès i caliu polític local, però que obeeix a la voluntat que Convergència i Unió s'ha proposat d'acostar la política al carrer, d'atorgar en moments de dificultats i d'incertesa un punt de credibilitat en la política, en la bona política necessària per tirar endavant en moments de dificultats, en moments de feblesa nacional i en moments de crisi de confiança als ciutadans. Quan la política cotitza a la baixa, com les borses, quan la desafecció és recurrent, un dels temes que més preocupa als ciutadans, quan la política no dona respostes, creiem que és el moment d'alguna manera de trencar les barreres, d'aproximar-nos amb tota humilitat als ciutadans, als autònoms, als empresaris, a la gent que té compromís de crear riquesa i de tirar endavant malgrat les dificultats, i oferir-nos com a intèrprets d'aquesta inquietud, com a promotors de solucions que hi són i com a persones que estem disposats a assumir en el futur els reptes de la responsabilitat política i pública que cada vegada més demanda la gent. Així ho hem demostrat en els darrers dies i en les darreres hores. Convergència i Unió és la proposta sensata a la política espanyola per intentar un gran acord d'estat al voltant de la crisi econòmica. Convergència i Unió és la força que està defensant un front comú des de Catalunya, una estratègia catalana per defensar una moderació fiscal, per reclamar un gran pacte de país al voltant de la crisi econòmica, i també som la força que en aquests moments està intentant interpretar, recollir, escoltar i sobretot oferir esperança, confiança i credibilitat en moments de dificultats. Hem començat al matí esmorzant a Tiana, hem continuat per Montgat, hem dinat a Premià de Mar, continuarem avui després aquí a Mataró, trobant-nos també amb persones de la societat civil de la ciutat, i acabarem en aquest cas al voltant de la nostra nova alcaldessa de Sant Iscle Vallalta, amb una jornada completa que el president comarcal ha dissenyat i que el que intenta és motivar d'alguna manera l'esperit crític de la gent. Venim a escoltar les seves crítiques, venim a escoltar el seu descontent i venim a dir que estem preparats i que estem a punt per assumir el lideratge del país i per donar resposta a les inquietuds de la gent, que cada vegada veu més i es constata com el model de gestió dels problemes dels darrers anys, el model socialista està entrant en crisi. Europa ja ho ha vist. Grècia, Portugal, Espanya són els últims reductes del socialisme al govern. Crec sincerament que ben aviat tindrem oportunitat a Catalunya i a Espanya i també a molts ajuntaments que es doni una resposta de reacció, de canvi i d'una nova manera d'entendre l'aproximació als problemes, d'alguna manera recular amb l'intervencionisme, amb la pressió del sistema públic, amb el clientelisme i el sectarisme, amb aquesta llunyania i amb aquesta prepotència que en els darrers temps s'ha imposat i que jo crec que acaba causant problemes com els que tenim aquí a Mataró. En qualsevol casos, i abans d'entrar a respondre a les vostres preguntes, que segurament aniran en temes de major actualitat, als quals jo també em vull referir, donaré la paraula a Joan Mora, perquè em sembla que per centrar els temes de Mataró, qui ha de portar la veu cantant i el lideratge és el nostre cap de llista i la persona que encapçala el projecte de Convergència i Unió aquí a la ciutat, a la capital del Maresme. Després jo faré una aportació també en visió nacional del tema que també ens ocupa d'una manera especial a la ciutat i evidentment em sotmetré a les vostres preguntes i qüestions, a les quals és evident que també l'última reflexió que haig de dir. Cada visita nostra al Maresme ens demostra que hem perdut 7 anys. Cada abordatge de les inquietuds, de les oportunitats, de les necessitats que té aquesta comarca des d'una perspectiva específica, sobretot basada en la mobilitat, ens permet observar que hem perdut d'una manera llastimosa el temps, no?
i que en aquests moments, doncs, des de la perspectiva de la competència amb la regeneració de les platges, des dels problemes de la mobilitat ferroviària, des de la resolució de les infraestructures de mobilitat viària i per tant doncs, de l'alternativa a la Nacional 2, estem allà on estàvem doncs, l'any 2003. I crec que aquesta és una reflexió que des de Convergència i Unió doncs, ens ha d'estimular i exigir doncs, propostes, respostes i sobretot capacitat d'acció i de transformació, d'acabar amb aquesta paràlisi en el temps que no fa res més que no millorar la qualitat de vida i que fer perdre perspectives d'oportunitats, de desenvolupament i de progrés doncs, d'aquesta comarca, una comarca privilegiada, però que amb aquesta d'alguna manera doncs, concentració de poder que s'ha produït en mans doncs, del Partit Socialista en els darrers anys, a la capital, a la Generalitat, a l'Ajuntament, al govern de l'Estat, doncs la conseqüència és que no s'ha resolt cap dels grans reptes que aquesta comarca tenia des de fa 6, 7 o 8 anys. No?